Les inspeccions tècniques d'edificis, també conegudes com a ITE, són l'eina de l'Agència d'Habitatge de Catalunya per tenir un control de l'estat de les construccions. Aquesta prova és obligatòria per edificis de més de 45 anys. Un cop se supera aquest termini, el propietari és notificat a través d'una carta. La inspecció la fa un arquitecte de manera visual i a partir d'aquí s'extreuen 5 tipus de resolucions segons el grau de deficiències. La gent ha de tenir molt clar que la rehabilitació és el camí. El manteniment del seu immoble és el camí. I a vegades, no, i a vegades actuacions de poca intensitat amb un correcte manteniment fa que t'estalvies molts diners en un futur de grans actuacions i operacions molt complicades i molt costoses. En cas que s'hagin detectat deficiències, si aquestes són de caràcter lleu o caràcter important, els propietaris tenen un termini d'un any per resoldre els desperfectes. En canvi, si aquestes són greus o molt greus, el termini és de 6 mesos. L'any passat, a la demarcació de Tarragona es van obrir prop de 440 expedients i enguany, prop de 90. La demarcació de Tarragona no és precisament la més complidora. Devem estar una miqueta per damunt del 25% de compliment d'aquesta responsabilitat. Anem a un ritme molt baix comparat una miqueta amb el que s'hauria de fer quan és obligatori i a més a més està sancionant. A Reus, des que es va començar a fer aquestes inspeccions, s'han obert 750 expedients i gairebé la meitat han estat favorables. La realitat és que en general els edificis estan prou bé, però això no treu que sigui tan necessari i tan bo, doncs, que les comunitats de propietaris facin, doncs, l'esforç i compleixin, doncs, amb obtenir aquest distintiu. En cas de no fer l'ITE, la sanció és de 9.000 euros. Pel que fa a la vigència de la inspecció, dependrà del grau de deficiències, però aquesta no serà superior als 10 anys.